Namaste, yogis. Comencem la pràctica diària de cadascú. Avui comencem una mica, a poc, escalfant una miqueta, per llavors portar-lo a aquesta pràctica una mica més dinàmica, una pràctica vinyasa i una mica de cardio, potència a les cames i una mica a cremar, d'acord? Som-hi doncs. Comencem a Balasana, comencem a terra, el front al terra i comença a respirar aquí, deixant d'anar, sentint aquests empelles que comencen a relaxar-se. Cada part de darrere de la teva esquena, cada cop que inspires portes l'aire darrere i cada cop que exhalo afluixo el meu front a terra. Tota la cara cau cap a la terra, la mandíbula està molt fluixa i sempre la respiració pels narius, nasal. Estiro les mans, allargo les mans i estira tot el que puguis les mans a la terra amb els colzs ben estirats, activant aquesta circulació. No és el mateix estar aquí que estar aquí i respirar des de molt amunt, des de les clavícules, activant els dits a la terra ben oberts, connectant amb aquesta terra. Inspiro i em poso de avant neutre a 4 punts a la terra, elevat. Inspiro per anar a la vaca. Exhalo, tanco totes les bambes, les 3, i inspiro, obro. Des d'aquí vaig a portar la cama dreta per sobre, creuant els 2 genolls, i me'n vaig cap a darrere i les mans s'allarguen. Aquí estem estirant el gluti, els glutis, l'esquena, respira aquí i observa el plaer de que s'estira tota aquesta part d'aquí. Inspirant, les mans no es mouen, torno a davant, exhalo, me'n vaig un cop més a darrere, inspiro davant per desfer la cama i tornar. Passo la cama contrària, la cama esquerra per sobre de la dreta i me'n torno a anar cap a darrere, observo l'estirament, el plaer. Inspiro, torno al centre, exhalo, últim, me'n vaig un altre cop cap a darrere, inspiro. Torno al centre i desfaig les mans. Això de la caputxa avui m'adonarà alça. Ens posem de genolls a la terra i porto la cama dreta al costat. I des d'aquí ens anem amb la mà dreta igual i inspiro amunt. Exhalo per sota. Inspiro. Obro i giro cap al cel. I a l'exhalar a sota i última, inspiro al cel i la mà dreta per sota de l'esquerra i em quedo aquí. Respira. Deixo. Tornes, reculls la cama i estires la cama a l'esquerra. I és el braç dret a sota l'espatlla i l'esquerra inspira, puja amunt, exhalo a dintre, inspiro amunt, exhalo a dintre i la propera inspiro amunt, exhalo a dintre, em quedo aquí, vaig a buscar per la mà per darrere, l'altra cama, respiro, inspiro i recupero i torno. Des d'aquí, Anahata Tselasana, els genolls en línia amb el teu maluc i anem baixant el cor cap a la terra, respiro. Respira intensament, afluixant aquestes espatlles, aquesta esquena recta. I respiro profundament, les mans quietes, ens anem al perro boca abajo, Adho Mukha Svanasana. Un moment. Oi, que se li va. Al perro boca abajo, una cama, després l'altra, observant aquí l'estirament
el cap que es va movent, totes les espatlles. Respira, afluixant. I poquet a poquet, calma, ens anem cap a davant, a les mans. Des d'aquí deixo anar i poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, anem pujant a travessar. Estem aquí, observo. Des dels peus ben arrelats a la terra. Relaxa les espatlles, connecta amb la terra. Per començar, primer relaxem, sentint aquesta tranquil·litat a la muntanya, a peu. Recuperant l'alè una mica. I ens començarem a fer vinyassa, anirem a la vinyassa, moure'ns, poquet a poquet primer. Respirant profundament ens anem a salutacions al sol. Recordem que a salutacions hi ha moltes varietats, variacions. Anem a fer una nosaltres i arrela bé els peus i inspira. Puja bé amunt, allarga. I a l'exhalar, esquena recta, baixa cap a la terra. Inspira les mans, a les tibies s'allarguen. Exhalo, baixo, me'n vaig a la cama esquerra, darrere. Genoll a la terra, inspiro, jo obro aquí, allarga, obro cap al cel. I exhalo, aguanto, agafo aire, me'n vaig a planxa. Genolls a terra, chaturanga baixo, inspiro amunt. Exhalo, giro peus i me'n vaig amb el pes de genolls cap a darrere, a sobre els peus, i de sobre els peus me'n vaig a peu cap abajo. I inspiro 1, 2, 3, 4, 5. La cama esquerra, la mateixa que hem començat, la portarem davant a les mans, genoll a la terra un altre cop, inspiro, obro. I a l'exhalar, mans a davant, tanca, i inspiro amunt, i exhalo al centre. Ens anirem a l'altre cantó, inspirant profundament amunt, inspiro, exhalo, baixo cap a la terra, inspiro, mira endavant, exhalo la cama contrària, la dreta que se'n va a la terra, inspira, obro el cor, exhalo, mans a la terra, aguanto aire, me'n vaig a la planxa, genolls a terra, chaturanga, inspiro, pujo, bhujangasana, exhalo, giro peus, genolls a terra, estem escalfant encara, vaig cap a darrere i de darrere puges a perro cap abajo. La cama dreta, davant les mans, genoll a terra, inspiro, exhalo, tanco davant, inspiro amunt i exhalo al centre. Aquí ens quedem un moment recuperant, un altre cop, respira, sentint la connexió a la terra. I ens anem un altre cop a enfortir les cames. Ens anem amb la cama dreta, la portem darrere, lluny, pesa sobre la cama dreta, l'esquerra, perdó, està darrere la cama dreta davant, em despisto entre el xandall, el gorro, la música. Des d'aquí, les plantes dels peus al terra, inspiro, pujo amunt, allarga, força aquestes cames, mantén aquí, a la llança, respira. Inspiro, estira la cama davant, mantén amunt. Exhalo, dobleu la cama i porto tot el cos endavant i les mans darrere. I respiro aquí. Inspiro, tornes a pujar la llança, puja amunt. Mans a la terra. I te'n vas darrere. Pero boca abajo, Adho Sasana. Inspiro, 1, 2, 3,
4, 5. Camines cap a les mans. Intenta no doblar els genolls, si pots. Des de davant, poquet a poquet, i inspirant, ens anem amunt. A Tadasana. Des d'aquí tornem. Observes Tadasana i portes la cama dreta, darrere. Inspires, assenta bé els peus, amunt. Cames ben estirada a darrere i la davant forta. Respira a dalt. Respira. Aguanta. Inspiro. Aspira la cama. Obre. Exhalo. Torno a baixar. Aguanta aquí, marica dintre. Mans a la terra. I el cos cap endavant. Inspiro. 1, 2, 3, 4, 5. Mans a terra. Peus abajo. Ens tornem endarrere a recuperar aquest maluc. I respira aquí. 1, 2, 3, 4, 5. Genolls al terra. Aquí afluixa peus i descarrega cames i braços. Respira. Afluixant. Inspirant profundament, tornem a les genolls de la terra, diamant. I respira aquí, recuperant. Sentint aquesta esquena superrecta per darrere, respira i observa. Inspira profundament, de genolls a la terra, inspira amunt. Exhalo, baixo. Inspiro, pujo amunt. Carrego pulmons a dalt. I exhalo, baixo. La cama dreta, davant. Des del pes al centre. Des del pes al centre, quedem aquí, inspira, allarga. I baixes la mà dreta, que se'n va darrere. I allarga cap a darrere, obrint el pit i tornes. Mans al terra, tanca la cama dreta per portar la cama esquerra. Genolls al terra, inspiro al centre, creix amunt. És la mà esquerra que se'n va darrere i aquí obrim el pit. Exhalo. Mans al terra, ens anem a planxa. Peus cap a dintre, pesa sobre les mans, respira aquí. Xaturant-me, baixo, genolls al terra. I baixes. Inspiro, Bhujangasana. Puges. Me'n vaig darrere a Balasana. Descanso darrere. I afluixo. Inspirant profundament, tornem a pujar amunt. I inspirant profundament, vèrtebra per vèrtebra a dalt. Inspira, braços amunt. I ara exhalar, tornes a baixar cap a la terra, caient. I te'n vas caminant amb les mans cap a davant. Ablaig, manica dintre. I a poc, perro boca abajo, tornes darrere. Portar les plantes dels peus, intentant que estiguin ben arrelades a la terra. I respirant aquí. Inspirant profundament, la cama esquerra, ens la pugem amunt, per darrere. Doblega la cama, el peu se'n va cap al terra, cap al costat dret, i gira el cap. Obre el maluc. Inspirant profundament, portem aquest peu davant a les mans. I des d'aquí, a la sala del corredor, allargant aquest psoas dret. Respira, comença a fer una miqueta de calor ja. Gires el peu 90 graus al darrere per anar-nos al guerrero
2, i passant a 2, respira aquí, observa, i aquí inspirant profundament la mà dreta, baixa, i l'esquerra, puja, porta-la enrere, i obre el colze cap al cel, i el cap mira cap a darrere, respira aquí. Inspiro. Me'n vaig poquet a poquet, des del costat, a Trikonasana. Aquí. Respira. El triangle és des del costat. Tornes, baixa la mà. Gira a la sala del corredor. Mà dreta al costat de la cama i girem el cos cap al costat esquerre. I el braç esquerre també puja amunt. Baixo. Me'n vaig a darrere, a Adho Mukha. Tornes a darrere. Respira aquí. La cama dreta al terra, esquerra al terra, la dreta és la que puja amunt i s'obre, genoll cap a la terra. Respira el cap a l'altre costat i poquet a poquet tornes per portar la cama davant a les mans. Aquí a Asana del corredor, tornem-hi. Respirant. Giro el peu a l'esquerra i ens anem directament a Guerrero 2. Respira aquí, força. Des d'aquí porto el braç esquerre que baixa, la mà dreta per darrere el clatell, colze cap al cel, inspiro i obro el pit. Respira. Exhalo. Estirar. Estirar la cama davant i ens anem poquet a poquet a Trikonasana, a un triangle. Respira. Exhalo. Doblego la cama altra vegada. Vaig endavant. Respira aquí. La mà esquerra a la terra. Me'n vaig al costat dret. Allarga. Exhalo, mans a la terra. I me'n vaig darrere. Adho Mukha. Inspiro 1. Inspiro 2, inspiro 3, inspiro 4, inspiro 5, perro que arriba a Adho Mukha, puja amunt, inspiro 1, 2, 3, 4, 5, giro peus, torno darrere, 1, 2, 3, 4, 5. Mà dreta al terra i porta la cama dreta al terra i respira aquí. Inspiro 1, 2, 3, 4, 5. Mans a la terra, perro boca abajo. Respira. 1, 2, 3, 4, 5. És la cama esquerra que passa per dintre i s'allarga al costat. Inspiro. 1, 2, 3, 4, 5. Adho Mukha. Genolls a la terra. Afluixa les mans, braços. Respira. Afluixa. I poquet a poquet tornem a diamant. Tornem a pujar a dalt. Una caloreta. Ens quedem aquí, observa, recuperant. L'alè, respirant. Comença a fer molta calor quan et mous bastant. I d'aquí, poquet a poquet, ens anem posant de peus a la terra. Tornem a girar peu
peus i ens anem a poquet a poc a estirar amunt a Tavasana. Des d'aquí ens anem a l'asana de la diosa. Anem a estirar les cames obertes, els peus també amb força. Recorda el core ben enganxat al centre i des d'aquí ens anem a la diosa amb les mans de cactus. Respira aquí. I respira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sense moure els malucs, les caderes, ens anem cap al costat dret. Només és a partir de les costelles que intenten girar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Davant, inspiro. Exhalo a l'altre costat, costelles cap a l'altre cantó. Inspiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al centre, actiu. Inspiro. 1. Exhalo. 2. Exhalo. 3. Exhalo. 4. Exhalo. 5. Exhalo. 6. Exhalo. 7. Exhalo. 8. Exhalo. 9. I exhalo. 10. Tira peus i tapes poquet a poquet. Mans al centre. El teu maluc, els malucs al costat. Respirant des d'aquí. I te'n vas a doblegar la cama dreta, seguim treballant aquestes cames amb força. Inspiro al centre. Exhalo a l'esquerra. 1. Exhalo a la dreta. Inspiro. Exhalo a l'esquerra. 2. Farem 5. A un costat. Inspiro. Exhalo. 3. Inspiro. Exhalo. 4. Última. Inspiro. Exhalo. I deixa caure el cap cap avall i tot es descansa baix a la terra. Respira aquí. Amb l'ajuda de les mans anem tancant poquet a poquet. Aquesta esquena es va relaxant cap a baix, cap a la terra. Doblem els genolls i ens anirem poquet a poquet atombant-se al terra. Abraço les cames, relaxo les lumbars, ajusto el meu cap, la barbeta, respira aquí, relaxant tota la zona lumbar i tota l'esquena. Respira. Anem a treballar una mica l'abdomen. Respira i porta la planta dels peus a la terra. Les lumbars ben enganxades. Des d'aquí la cama dreta es quedarà quieta i és la cama esquerra que la portes amunt amb flex del peu. I és la mà esquerra que també puja. Les dues al mateix costat. I des del centre, el peu sobretot amb flex, exhalo, no toca res al terra, baixes, i inspiro, puges.
Exhalo, mantén i observa que treballes al baix ventre. Inspiro, pujo. Exhalo, baixo. Inspiro, alcem. Exhalo. Inspiro. Mantén la cama dreta amb fermesa, que no s'obri el genoll cap al costat. Exhalo. Inspiro. Exhalo, 8. 9. Inspiro. I 10. Afluixa aquesta cama. Afluixa les dues un moment i observa la diferència d'un costat sempre a l'altre, quan un està treballant i quan l'altre no, la cama inclús, respira. Portant la cama esquerra, ens anem amb la cama dreta, amunt, en flex, recorda que estàs en flex, allargant isquio. Aixeco la mà dreta també, amunt cap al cel. Mà oberta, no deixis morta, que aquí s'aniria l'energia. L'energia sempre està activa a les mans, peus i tot el cos. Cama que no s'obre, des d'aquí. Inspiro. Exhalo, no toco el terra. 1. Inspiro. 2. Inspiro. 3. Inspiro. 4. Mantén l'estómac. 5. Inspiro. 6. Inspiro, 7. Inspiro, 8. Inspiro, 9. Inspiro, 10. Afluixa, afluixa les cames cap a la terra, deixa anar, respira, observa. Respiro aquí. Poquet a poquet ens anem assentant a la terra i ens anem a portar la abdominal, a portar les cames a la sana, als peus amunt, aguantant aquesta esquena amb fermesa, ombros lluny de les orelles, respira aquí i ves portant els peus una mica cap amunt, ens quedem aquí, respira. Observa el teu estómac amb fermesa dintre i baixes el peu dret i inspiro. Pujo. Exhalo. Inspiro. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. Inspiro, mantén l'esquena, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro. Descansa aquí, afluixa esquena, afluixa estómac, ajusta les plantes dels peus a la terra i deixa caure el cos per sota, abraçant els teus genolls i agafant els colzes, deixa caure el cap aquí, respira, relaxa les espatlles, respira aquí. Tota la columna s'estira, respira, inspira, aixeco el cap, agafes el peu esquerre si pots i el portes per dintre, cap a tu, per fer imatge sana, la cama dreta la portes a sobre, passant per sobre del genoll. Si no pots, la cama que tens a sota la pots tindre estirada i des d'aquí, inspirant profundament, enganxa bé el colze amb el genoll perquè el teu estómac pugui donar la volta i se'n vagi cap a l'altre cantó, girant tota la columna, no te repengis darrere, aquí respirant, observa la torsió de la teva columna i aquest genoll que l'apretes, el genoll que està a dalt, estàs apretant-lo cap a l'altre cantó perquè la teva esquena doni la volta. I
Inspirant profundament, tornes a fer les dues plantes dels peus al terra. Torna a agafar els genolls i apreta. I inspiro, tornes a pujar amunt. I és aquest cop el peu dret que passa per sota i la cama esquerra per sobre. Imatge dreçant una torsió important de la teva esquena. Enganxa el pols de genoll i vas girant tota l'estómac a l'altre cantó. I aquí respira, intentant mirar per sobre de l'ombro, de l'espatlla. Fes força amb el genoll per poder girar més. Respira aquí. Inspiro, torno al centre, desfaig. I aquí, si respirem, ens quedem un moment aquí, asseguts en el teu bloc o en el teu coixí. I aquí sentim la connexió un altre cop a la terra. Genolls ben oberts, esquena recta. Des d'aquí observo la tranquil·litat i la pau. La meva esquena que creix, la barbeta avall. I ens quedem aquí sentint i observant el silenci. Observa que tot estigui en relax menys la teva esquena que està amb fermesa amunt. Si ja tenim una mica de pràctica, veuràs que el simple fet de sentar-te en la posició de meditació, qualsevol sigui, també pots estar repenjat a la paret, o si tens molta pràctica, inclús amb una cadira amb l'esquena important que estigui recta. O si a vegades també vols fer-ho a Savasana, tombat a la terra, veuràs que si tens pràctica, el simple fet de no moure't, estar en silenci un moment, ja desconnectes del món, ja quedes amb tu i no costa gens quedar-te quieta o quiet, en silenci, observant la teva respiració. I només tracta d'afluixar tot el cos, sobretot el teu cap. Tracta d'afluixar totes les parts del teu cap. Respira. Segueix amb aquesta intenció. Afluixant front. Unes parpelles transparents i immòbils. Afluixa la llengua dins la teva boca. Observa des de fora. Veus què sents. I per acabar cantarem 3 oms cadascú al seu ritme, recordant-se que hem d'agafar aire des del plexe solar, sota, pujant. El fas pujar i la mandíbula està fluixa quan vibra. Inspirant profundament.
i observa aquí.